Hola amics, em dic Antoni Badia i he tingut la idea ara de fer un vídeo tutorial per poder crear un vídeo nadalenc amb la pàgina web online F Yourself. Podeu seguir les indicacions pas a pas i al final enviar el vídeo i compartir-lo amb tots els vostres amics. Comencem. Primer que res, penseu que hem de preparar el nostre ordinador de manera que ens sigui fàcil actuar per posar les diferents cares dels elfs. Les cares dels elfs, normalment, el que farem nosaltres és posar cares dels nostres fills, nets, amics, parents, tots els que vulguem que surtin en aquest vídeo. Tenim en compte que al màxim per cada vídeo són 5 personatges. Per tant, si en tenim més, n'haurem de fer 2 o 3 vídeos. Primer, punt A, procurarem fer una carpeta que aquesta carpeta contindrà totes les fotos, les imatges de les cares que volem utilitzar. Bé, entre totes les fotos que tinguem, hem d'agafar les que estan més aviat de front, de cara, i, a més, les retallarem, és a dir, només deixarem la cara. I com les retallarem? Podem utilitzar l'eina herramientes recordes, o bé, si alguna altra persona en té algun altre del mateix tipus, la pot utilitzar. L'herramienta de recordes ens farà que puguem identificar cada una d'aquestes cares, retallar-la i tot seguit guardar-la a la nostra carpeta que hem creat posant-los un nom identificatiu. Aquest nom pot ser genèric, foto 1, foto 2, foto 3, o bé li posem a cada un el nom que té. Emma, Josep, Carme, Ignasi, el que vulguem. Mireu ara exactament com ho farem això. Primer que res ens hem de posar amb el nostre administrador de fitxers, l'explorador de fitxers del Windows 10 o del Windows 11, el que en tinga. Anirem a la pestanya Inici i al centre podem veure l'opció Crea una carpeta. Primer ens posarem normalment a Imatges. Farem crear una carpeta i ens sortirà el crear una carpeta tal com podem veure a la part segona amb les paraules aquestes, crear una carpeta. Sense tocar res, podem escriure al damunt i posar el nom que vulguem. Jo li he posat per prova Elf Yourself. A continuació, podem veure que el que he fet és entrar dintre de la carpeta Elf Yourself. Aquí teniu exactament l'adreça, imatges, Elf Yourself, i aquesta carpeta està buida. És precisament la carpeta que hem preparat per posar les fotos. De fotos nosaltres en tenim moltes, evidentment. Jo de prova he agafat aquests 4 actors i he fet he retallat les seues cares. Per retallar-lo he posat en marxa l'herramienta recortes i faig clic a Nuevo. Al fer clic a Nuevo, tota la pantalla ens quedarà com a fosca, com ha perdut color, però si marquem amb la creu que hi haurà del cursor del ratolí la cara de la persona, farem que aquesta cara, que la primera, que és més gran, estigui retallada i només hi peguem la cara. Farem una i a continuació farem l'opció de guardar, que la tenim senyalitzada al centre amb aquest disquet, guardar. A continuació en farem una altra i cada vegada ho guardarem afegint
al moment de guardar o de desar la foto ens dirà que li posem un nom. Li posarem el nom que volem indicar-li. Foto 1, foto 2 o el nom de la persona. Us aconsello que, tal com us he dit abans, les fotos les trieu de les que es veuen de front, amb la cara tota sencera. Podem fer 5 cares i, si en voleu més, doncs en feu més fotos, més imatges de cares retallades. Ara anirem ja a muntar el vídeo amb Help Yourself perquè ja tenim preparat la part important que són les cares que volem utilitzar. Per anar a Help Yourself, al pas 3, anirem amb una web que es diu https://www.helpyourself.com. Com la trobarem aquesta? Doncs molt fàcil, només cal que l'escrivim a la part de l'adreça del navegador d'internet o bé senzillament que ho posem al Google i triem l'adreça helpyourself.com. Una vegada hem triat l'helpyourself.com i apretem l'intro, veurem que es transforma tot amb aquesta pàgina que vosaltres podeu veure, on hi ha els 5 helps marcats que podem posar al nostre vídeo, amb 5 possibilitats de posar-ho. Sempre, i és molt important, abans que res heu de fer I agree to the terms of conditions and privacy policy. Aquesta està marcada la nota, el quadret aquest. Una vegada marcat, podem accedir a qualsevol. Si volem, podem fer-nos una foto directament a nosaltres mateixos, amb el nostre portàtil, amb la càmera del portàtil, i així ja tindrem la primera figura. Mirem com ho fem. Una vegada ens hem posat a la foto, aquí m'he posat jo mateix, em podeu veure, al costat tenim una nota, una càmera de fotos, on hi ha, digues, el patata, per exemple, i apreta el punt del mig de la foto. Una vegada s'ha fet la foto, ja definitivament mos surt d'aquesta manera que podeu veure, amb un gorro d'Alf. Aleshores, aquesta pàgina ens servirà per poder ajustar la cara. Amb el zoom la farem més grossa o més petita, més gran, l'aproparem o l'allunyarem segons el que ens convingui. És interessant que la part de les orelles estigui als sortints de la part que posa la figura. La boca estigui amb aquesta línia i la cara estigui recta. Si convé tocar-la cap a l'esquerra o cap a la dreta, aquí teniu 2 posicions per fer-ho. Tal com us dic, la boca la posareu amb aquesta ratlla i la podeu pujar o baixar. A continuació farem el next. Ja, com podeu veure, ja tenim la primera cara, que és la nostra que ens hem fet amb la foto. Tot a continuació anirem a posar les altres fotos que tenim preparades precisament a la nostra carpeta especial. Posarem en ADELF i al posar en ADELF, en aquest cas, hem de fer el que hem dit abans, en lloc de posar les fotos, fixeu-vos, hem d'anar a upload de foto. Upload vol dir pujar. Una vegada l'hem pujat, hem fet pujar la foto, ens sortirà la carpeta on tenim les fotos, la carpeta Help Yourself. Penseu que si la primera vegada no us surt aquesta carpeta, senzillament l'heu de buscar. Està normalment a imatges i l'hem creat. Si l'heu creat en un altre lloc, heu d'anar expressament a un altre lloc. Marquem una altra cara, el nom se'ns posarà aquí i fem obrir.
A continuació, a l'obrir ja ens sortirà una altra vegada posada aquí i podrem ajustar la cara en més o menys gran, més o menys petita, cap a la dreta, cap a l'esquerra i fer-la. Així ho farem successivament amb les 5 que tenim preparades. Vale? Una vegada ja tinguem les 5 posades, fixeu-vos aquí que tinc la primera, segona, tercera, quarta i quinta, anirem a Add Greetings. Add Greetings és afegir la salutació, el missatge que volem donar. En aquest cas, jo, al llum li diu posa el missatge, he posat Bon Nadal. Una vegada fet això i posat Bon Nadal, ja ens queda molt poca cosa per fer. El que farem exactament és posar el LED dens, que és ja fer exactament triar la dansa o el vídeo que volem fer. Hi ha uns 4, 5 o 6, no sé quants exactament, models de vídeos. Com podeu veure, jo he triat aquí les Snowy Village, que és aquest d'aquí. He triat aquest i el vídeo es fa automàticament. Una vegada el vídeo s'ha acabat, podeu veure el greeting, el missatge que heu posat. I ja no ens queda gran cosa per fer. Aquest vídeo, com que el tenim aquí, tenim dues possibilitats. Una, de baixar-lo d'un lat de vídeo o d'un lat de vídeo i l'altra, compartir-lo. Bé, si el volem baixar, nosaltres haurem de pagar al voltant més o menys uns 6 euros. Però si no volem baixar-los, tenim la possibilitat de compartir-lo, share en anglès, compartir-lo amb qualsevol persona, per correu o per WhatsApp. Apretem a share i ens sortirà una pantalla següent, la que podeu veure. Punt 9. La podem compartir de qualsevol manera, per Facebook, per Twitter, per Pinterest, per Pinterest, per correu i per altres coses. Però jo us invito a fer-ho de la manera més senzilla, la que m'ha anat millor a mi. És copiant l'enllaç. Si piqueu aquí a copiar l'enllaç, que us sortirà la següent pantalla on posarem Get Share Link i press copy, apreta copiar per copiar el link. Per tant, apretem el copy que el tenim aquí marcat i copiem el link, copiem l'enllaç que nosaltres volem compartir. La següent pantalla que ens dirà que l'enllaç ja s'ha copiat al nostre portaretalls. Una vegada hem copiat l'enllaç al portaretalls, ja només ens cal fer aquest enllaç que tenim, posar-lo adjunt amb un correu que podem enviar a qui vulguem, o a nosaltres mateixos, per exemple, o a qui vulguem, o si tenim el WhatsApp web o el WhatsApp desk, fer-ho directament a la persona del nostre contacte que tingui WhatsApp i adjuntar-li l'enllaç. D'aquesta manera, nosaltres adjuntarem l'enllaç i la persona que el rebrà anirà directament a la pàgina d'Elf i veurà el vídeo que nosaltres hem creat amb la seva cara. Això és tot. Ho veieu? Per tant, si us ha agradat, podeu posar un link, un m'agrada a qualsevol d'aquest vídeo i, sobretot, si alguna cosa no l'heu entès, torneu enrere, atureu el vídeo i feu al mateix temps que jo us indico com fer-ho. Adéu, bona tarda, bon Nadal i que us vagi molt bé.